Hola. Hola, què tal? Bona tarda. Coincidència de tots els grups polítics en l'aprovació del canvi de les condicions per ser beneficiari de la tarifa social de l'aigua perquè se'n puguin beneficiar més famílies amb dificultats econòmiques. La tarifa social de l'aigua consisteix en una bonificació del 90% de la quota de servei. Concretament, aquests nous canvis entraran en vigor al juliol i s'amplien els límits de renda. És aquest un dels punts destacats del ple municipal de febrer que ampliarem d'aquí a uns moments. Abans, però, el sumari amb d'altres notícies. Salut ampliarà el servei d'hemodinàmica de mútua a Terrassa els caps de setmana per descongestionar Barcelona. És l'únic dels centres de referència del protocol Cor d'Infart a Catalunya que no obre les 24 hores. Treballadors de la fàbrica d'altavoces de Vacarisses denuncien la deslocalització de l'empresa. S'han manifestat perquè la companyia obri una negociació i retiri el concurs de creditors que acaba de presentar. Del 4 al 22 de març torna el menjàs. Diferents bars i restaurants de Terrassa oferiran menús, plats o tapes relacionats amb el món del jazz. En el ple de febrer hi ha hagut unanimitat en la modificació dels requisits per accedir a la tarifa social de l'aigua. La tarifa social consisteix en una bonificació del 90% de la quota de servei. S'amplien els límits de renda, no es tindrà en compte la situació laboral i es crea una ajuda equivalent per a habitatges amb aforament. Unanimitat de tots els grups polítics en l'aprovació de la modificació dels requisits per ser beneficiari de la tarifa social de l'aigua perquè se'n puguin beneficiar més famílies amb dificultats econòmiques. La tarifa social de l'aigua consisteix en una bonificació del 90% de la quota de servei. Amb els nous canvis que entraran en vigor al juliol, s'amplien els límits de renda. No es tindrà en compte la situació laboral de la persona i es crea una ajuda equivalent per als habitatges amb aforament, que fins ara estaven exclosos. L'impacte econòmic que pot tenir aquesta ampliació ha sigut estudiada i ha sigut acordada amb la concessionària del servei, que aquest és un factor que des de l'inici de l'aplicació de la tarifa social hem tingut molt en compte, però que també analitzant la seva evolució l'any 2013, que va ser el primer, i l'any 2014, creiem que podem fer aquesta ampliació. Dentro de las complejidades que suponen aplicar estos criterios para calcular los ingresos de estas rentas anuales, considero que la fórmula ya de términos ajusta a la forma más realista de obtención y comprobación de que estas personas, familias, pueden acogerse a estos beneficios. Creemos que en esta nueva tarificación se aplican criterios más racionales. En definitiva, si el pago de suministros depende de la capacidad económica de un individuo o de una familia, lo lógico es que se tenga en cuenta la renta disponible de ese individuo y de esa familia. També agrair molt especialment tant a l'equip de govern com a l'empresa concessionària que hagin complert amb el compromís de buscar i finalment trobar una solució perquè aquella gent que estaven exclosos per un tema segurament normatiu, que són els que tenen aforament, que potser són una minoria, però no són pocs. Vostè donava el número d'habitatges que encara disposen d'aforaments a Terrassa, de trobar una via alternativa perquè igualment es puguin beneficiar d'aquests ajuts. Tots els grups han destacat el pas endavant que es fa per ajudar les famílies més vulnerables i han agraït l'esforç fet per l'empresa concessionària del servei Mina d'Aigües de Terrassa. Doncs bé, també en el ple tots els grups tret del Partit Popular han donat llum verda a la ILP, a la Iniciativa Legislativa Popular, proposada per fer front al problema de l'habitatge i de la pobresa energètica. La proposta s'ha debatut en l'apartat de participació ciutadana d'aquest ple de febrer. Terrassa es fa seva la Iniciativa Legislativa Popular impulsada per l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals i d'altres col·lectius per resoldre el problema de l'habitatge i de pobresa energètica que cada dia pateixen més ciutadans. Tots els grups, a excepció del Partit Popular, han donat suport a la proposta que s'ha presentat en l'apartat de participació ciutadana d'aquest ple de febrer, després de la intervenció de la plataforma d'afectats per la hipoteca i el suport obtingut pel canvi de llei sobre l'habitatge i la pobresa energètica. Tots els grups han recriminat la falta de sensibilitat social al Partit Popular, que considera la proposta estèril en no presentar-se, segons ells, en el fòrum adequat.
unes xifres alarmants. També a Terrassa, 20.000 aturats, 7.000 sense cap prestació, una mitja de 3 desnonaments diaris, talls d'aigua, llum, a diari, amb menors, amb persones grans als habitatges. Finalment, regidors i regidores del ple, els demanem a cadascú de vostès que votin aquesta moció a consciència. Votar sí significa estar al costat de la gent i voler solucionar els seus problemes. Votar no significa estar al costat de la banca. Lo que quiero, lo que yo puedo es suscribir los hechos apoyando todos los puntos expuestos en los acuerdos, porque como decía el señor Pérez, no es cuestión de ideología, es cuestión de empatía. Entendemos que ustedes, teniendo otros instrumentos a su alcance, como es un acuerdo de junta de portavoces, con una propuesta de estas características, entendemos que lo único que quieren ustedes es hacer un uso electoralista y oportunista de una iniciativa popular. També potser és cinisme dir-nos i comprovar que han portat al Tribunal Constitucional el decret de pobresa energètica aprovat pel Govern de la Generalitat. I potser també quan es van abstenir no fa gaires dies, el 19 de febrer, quan es va aprovar al Parlament de Catalunya una moció sobre les actuacions per garantir l'accés als subministres bàsics. La realitat és que vostès estan aplicant una política de miopia, d'insensibilitat amb les famílies, amb els bancs no. Amb les grans propietats privades no, amb els mercats hipotecaris financers no, amb aquests sí que els hi condonen. Ara, fa dos dies, anuncia la segona oportunitat. Per a quan? Com serà? No esperem una adhesió retroactiva. Tornaran a ser una altra mesura emmascarada de demagògia. I segur, segur que serà només una reestructuració del deute per eternitzar i complicar encara més el deute de les famílies. Terrassa forma part d'una trentena d'ajuntaments que també han aprovat propostes de suport a la ILP. A Terrassa, amb 13 punts fixes de recollida de signatures, ja s'han aconseguit unes 4.000 en només dues setmanes. A tot Catalunya ja es va per les 40.000, de manera que només en falten unes 10.000 perquè en dos mesos la iniciativa es tramiti al Parlament de Catalunya. Bàsicament, la ILP reclama canvis legislatius que aportin solucions per als afectats dels desnonaments i pels que pateixen el tall de subministraments bàsics per falta de pagament. Canviant de tema, el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire a Terrassa 2015-2020 no ha aconseguit el suport dels grups de l'oposició i s'ha aprovat amb els únics vots a favor de l'equip de govern. L'oposició ha criticat que s'hagi aprovat el Pla de la Qualitat de l'Aire a final de mandat. El Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire a Terrassa 2015-2020 no ha aconseguit el recolzament dels grups de l'oposició i s'ha aprovat amb els únics vots a favor de l'equip de govern. El document s'actualitza a nivell normatiu i proposa 43 mesures, la majoria destinades a mobilitat. Pretén complementar les actuacions de la resta d'administracions en la lluita per reduir els elements contaminants i protegir la salut humana. Cal prendre's aquest tema molt seriosament, que tenim un problema que hem d'abordar-lo decididament des de totes les administracions, com deia abans, i el que planteja aquest pla és de sentit comú. És el que estan fent la majoria de ciutats europees que són referents en qualitat de vida i tenim l'oportunitat de sumar-nos a aquest camí i actuar de manera proactiva. Amb tot, tant el Partit Popular com Convergència i Unió s'han abstingut en la votació, tot i compartir-ne la filosofia. El PP critica la indefinició i la manca de dotació pressupostària en bona part del pla, així com que el govern l'hagi volgut aprovar a 3 mesos de les eleccions. El 65% de les mesures, el 65%, més de la meitat del pla, estan dirigides al sector del trànsit. I està en revisió un pla de mobilitat. I d'aquí 3 mesos, 3 mesos i mig, hi haurà un nou consistori. I en el nostre cas, les nostres polítiques o propostes de mobilitat són molt divergents a les que defensa l'equip de govern. Són motius més que suficients, a part de la coherència de no aprovar documents que entenem estratègics a les portes de segurament doncs, un canvi de composició en aquest Ajuntament, entenem doncs, que no és ni responsable ni convenient votar a favor. L'opinió de Convergència i Unió està en la mateixa línia. Tenen dubtes sobre la seva implementació, el seu desplegament i la forma de dur-lo a terme. Per tant, quines garanties tenim de que les propostes que inclou el pla per la qualitat de l'aire es duran a terme? Quan vostès mateixos ens han dit que aquest pla només seria efectiu si es posen en marxa totes les mesures incloses per poder veure canvis efectius a la ciutat.
Malauradament, tenim massa exemples de plans que s'han anat aprovant amb diversos mandats i quan es canvia el govern municipal, i això passarà d'aquí a pocs mesos, doncs queden oblidats en un calaix en el mandat següent. I això és el que té a aprovar un pla a finals de mandat. Davant d'aquestes crítiques, la regidora de Medi Ambient ha defensat que és un pla que s'ha d'aprovar, que el mandat no s'ha acabat i que, per tant, el que farà el govern és continuar treballant, com ha fet fins ara, que és el que els toca. Canvis en el conveni i en el polèmic projecte de la passera de Mútua de Terrassa. S'ajorna la construcció i queda condicionada a dos elements. Un d'ells, l'aprovació d'un estudi d'avaluació de la justificació i viabilitat en relació al seu cost, i l'altre, un projecte específic separat dels nuclis de comunicació. El que havia de ser l'aprovació inicial d'uns expedients administratius sobre el projecte d'ampliació i millora dels serveis assistencials de Mútua de Terrassa i el seu trasllat a l'àmbit de la futura estació dels ferrocarrils de Vallparadís ha servit per reviure el debat tècnic i social sobre aquest projecte, però sobretot sobre la necessitat o no de construir la passera de vianants, l'element més polèmic. Després d'anunciar que s'aturava la iniciativa, aquest dijous s'ha informat que s'introdueix un canvi en el conveni i en el projecte aprovats inicialment. S'ajorna la construcció de la passera i queda condicionada a dos elements. D'una banda, l'aprovació d'un estudi d'avaluació de la justificació i viabilitat social, econòmica i funcional en relació al seu cost. De l'altra, un projecte específic separat dels nuclis de comunicació. Totes dues condicions hauran de ser aprovades al ple. Manifesta d'alguna manera la voluntat de l'equip de govern que ha tingut sempre sobre aquest projecte, doncs de ser transparent, d'escoltar a totes les parts. Creiem que ha estat una bona oportunitat per millorar el pla. D'una banda, es preserven les inversions que signifiquen una ampliació i millora dels serveis actuals per a la ciutadania, d'altra, es condiciona la construcció d'aquesta passera a un estudi científic que realment avali o no aquesta necessitat en funció també del cost que té. El regidor no adscrit, Antonio Pereira, ha destacat la importància del projecte i ha anunciat el seu vot favorable als quatre punts. En definitiva, porque esto representa un acuerdo entre la ciudad, una empresa privada que cumple con una función primordial de atención y la cual realizará una apuesta muy importante con esta inversión, y el ayuntamiento, para avanzar hacia la atención de las personas, la movilidad y el encaje dentro del entorno, todo ello acorde al siglo en el cual estamos. Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa considera encertada la decisió de suspendre la construcció de la passera perquè era un projecte que no tenia consens i troba bé les condicions fixades per reprendre'l. Amb tot, ha criticat que aquesta reflexió no s'hagi fet abans. A més, ha demanat més recursos econòmics i humans per aconseguir una veritable millora de l'assistència sanitària. Aquest projecte doncs, tenia debilitats importants en la seva justificació inicial, que ja es van posar de manifest, i nosaltres pensem que un procés previ, més obert i més participatiu, doncs molt probablement ens hagués fet arribar a tots i a totes doncs aquesta mateixa conclusió que estem arribant ara abans d'iniciar la seva tramitació. El PP ha titllat de surrealisme polític el debat. Considera inacceptable que el passat mes de juliol tots els grups donessin suport al projecte i ara el qüestionin. I avui es posa en dubte aquest projecte. Fa 5 mesos tots van votar a favor del projecte presentat per Mútua. El debat ciutadà ja existia. Què ha passat? Tiren enrere? No s'entén gaire. Més enllà, i aquesta és la nostra opinió, d'una pugna contra rellotge davant nous moviments d'esquerra locals que s'aprecia ja fa temps aquí a Terrassa per veure qui és més d'esquerres. Bueno, no ho facin pagar a la ciutadania. Des de Convergència i Unió defensen que es tracta d'un projecte estratègic que repercutirà favorablement en la ciutat i en el servei que es prestarà. Sí que ens sap un punt de greu que es freni. Que es freni no vol dir que no s'executi. Per tant, el que tindrem és estudis que no seran basats segurament en hipòtesis com estàvem llegint fins ara, que ens semblaven fonamentades, llevat que ens puguem equivocar, òbviament, no es basaran en hipòtesis, sinó que es basaran en fluxos reals de mobilitat. Finalment, tots els grups han votat favorablement els 4 tràmits, excepte el PP, que s'ha oposat als canvis del conveni. Doncs encara en el ple dir-vos que Antoni Salvador ha renunciat per raons de salut a la seva condició de regidor de l'Ajuntament. El polític del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds va prendre possessió del seu càrrec l'11 de juny de l'any 2011. La seva vacant l'assumirà Helena Dinarès. En valor totes les eines. Antoni Salvador, responsable de l'àrea de serveis socials, joventut i oci de l'Ajuntament de Terrassa, ha renunciat per raons de salut a la seva condició de regidor en el ple d'aquest mes de febrer. De fet, ja no ha participat en la sessió d'aquest dijous.
El polític del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, va prendre la possessió del seu càrrec l'11 de juny de l'any 2011. La seva vacant l'assumirà Helena Dinarès, després que Núria Alcalá i Abel Martínez, que la precedeixen dins de la llista de candidats presentada per la formació ecosocialista, hagin renunciat a ser proclamats electes. I que han fet del seu dia a dia, que han fet de la seva vida i de la seva vida política un exercici de coherència, d'honestetat, d'ètica, d'intel·ligència, de transparència, sense ni demagògies ni oportunisme, i fins i tot que han rebut el càstig de la no salut, fins i tot que han patit d'alguna manera doncs, el que és més preuat també amb la vida d'una persona, que és la seva salut. Expressar a nivell personal i del nostre grup municipal tot el nostre afecte, suport al Toni i desitjar-li que es recuperi el més aviat possible, que és el que esperem, i que a nivell personal doncs, tot li vagi bé. Des d'aquí una forta abraçada, si li podeu traslladar a la seva família i amb ell. No és un prec ni una pregunta, és un encàrrec per la senyora Herrero i el senyor Manel Pérez, que facin arribar tot l'afecte del grup municipal de Convergència i Unió al senyor Salvador, i que és molt afecte, perquè som nous regidors. La renúncia de Salvador per motius personals no ha estat l'únic canvi que s'ha produït en la sessió plenària d'aquest mes. Després de la renúncia, en aquest cas per motius polítics de Carme Labòria, ara fa justament un mes, el govern municipal ha hagut de reorganitzar-se. Aquest fet ha permès l'entrada de la regidora socialista Núria Riera, que assumeix l'àrea de salut i que ha pres possessió aquest dijous. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Doncs moltes gràcies i benvinguda a aquesta corporació i, evidentment, doncs, en nom de tots els regidors i regidores, desitjar-li molta sort i molt encert en la seva tasca com a regidora. Núria Riera, de 32 anys, va entrar a les Joventuts Socialistes ara fa 14 anys i va arribar a ser primera secretària. Ha fet diversos màsters en comunicació i gestió política. El conseller de Salut de la Generalitat, Boi Ruiz, ha anunciat al Parlament que l'1 de maig s'ampliarà l'horari de servei de la unitat d'hemodinàmica de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa durant els caps de setmana. Ara, el servei només es dona de 8 a 8, de 8 del matí a 8 del vespre, de dilluns a divendres. Aquest és l'únic dels 10 centres de referència del protocol Codi Infart a Catalunya que no obre les 24 hores del dia després de les recents ampliacions horàries a Tarragona, Girona i Lleida. Salut també estudia obrir una unitat d'hemodinàmica a Tortosa a partir del 2016. Els pacients de les Terres de l'Ebre, susceptibles de codi d'infart, ara són derivats al Joan 23 de Tarragona. Terrassa passarà a tenir un servei de 12 hores tots els dies de l'any, exactament igual que tenien els altres centres abans de ser ampliats al 2009. Això ens permet donar una major resposta a pacients de la Catalunya Central que, fora de l'horari de disponibilitat de Terrassa, de la Mútua Terrassa, havien d'adreçar-se a Barcelona, on també descongelarem una miqueta els serveis d'hemodinàmica de la ciutat de Barcelona. Satisfacció moderada dels advocats terrassencs per l'eliminació de les taxes judicials a les persones físiques. L'anunci que aquesta setmana feia el president del govern, Mariano Rajoy, és considerat com un reconeixement de la raó de l'oposició contra les taxes, però demanen que es faci extensiva també a autònoms i empreses. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha manifestat la seva satisfacció, encara que moderada, per la decisió del govern espanyol d'eximir del pagament de taxes judicials a les persones físiques en tots els ordres i instàncies. Els lletrats havien demanat en els últims 2 anys la derogació de la llei. L'anunci que aquesta setmana feia el president del govern, Mariano Rajoy, és considerat com un reconeixement de la raó de l'oposició contra les taxes judicials liderada per l'advocacia. Ignasi Puig, degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa, ha celebrat que el govern central hagi rectificat, però exigeix que aquesta eliminació de taxes es faci extensiva també a les petites i mitjanes empreses. Nosaltres, des del Col·legi d'Advocats, exigim la derogació total de la llei de taxes que es va aprovar ara fa 2 anys. Per què? Perquè impedeix l'accés a la justícia, no solament ara s'ha esmenat a les persones físiques, però encara quedarien dintre del pagament de les taxes els autònoms i les petites empreses. Pensem que no pot ser que una empresa
o un autònom hagi de pagar una tasa judicial per accedir a la justícia, perquè lògicament l'empresa el que farà és repercutir-ho en els seus consumidors. La satisfacció moderada de l'advocacia per l'anunci del govern d'eximir del pagament de taxes a les persones físiques en tots els ordres i instàncies es fa extensiva en el Consell de l'Advocacia Catalana. Aquest consell el representen els 14 col·legis d'advocats de Catalunya, entre ells el de Terrassa. I aquesta tarda de dijous, treballadors de la fàbrica ibèrica de altavoces de Vacarissa s'han manifestat pel centre de Terrassa. Denuncien que l'empresa vol tancar la fàbrica que té aquí per deslocalitzar-la i portar-la a Hongria, tot i haver obtingut beneficis. Treballadors de fàbrica ibèrica de altavoces de Vacarissa s'han manifestat aquest dijous perquè l'empresa obri una negociació i retiri el concurs de creditors que acaba de presentar. Els treballadors alerten de la deslocalització d'una empresa viable i amb processos productius de qualitat i denuncien que l'empresa no es vol fer càrrec de pagar les indemnitzacions. Però ara, 6 mesos després, i de portar treballant sense parar des que ens van retirar l'ERE, que no hem parat, tinc feina tots els dies, ara resulta que ens posen un concurs de creditors perquè el que volen és fotre'ns fora sense gastar-se res. I no només això, sinó el que volen és que a veure si poden aconseguir portar-nos al Fogassa perquè pagui l'administració. A més, han agafat tota la feina que nosaltres estàvem fent, se l'han portat cap a Hongria, llavors s'han deslocalitzat l'empresa, també s'han descapitalitzat l'empresa, han venut tot el que han pogut, i llavors ara ens encontrem aquí. Que això és una tàctica de l'empresa, és una estratègia només per no pagar els treballadors, per fotre'ns fora sense pagar res. Fàbrica ibèrica d'altavoces del grup italià Faital es dedica a la fabricació d'altaveus per a vehicles amb nombrosos reconeixements de qualitat. Els treballadors no entenen que fa 6 mesos l'empresa va impulsar un expedient de regulació d'ocupació pel 80% de la plantilla i ara, amb els comptes sanejats i una producció a l'alça, es presenta concurs de creditors. A Vacarissa hi treballen un centenar de persones de la ciutat i rodalies, la majoria dones d'entre 30 i 40 anys i moltes de les quals amb anys d'antiguitat. Els treballadors, que han fet un recorregut pel centre de la ciutat, mantindran les mobilitzacions per forçar una negociació i evitar el tancament de l'empresa. El Terrassa Futbol Club vol fer bo la darrera victòria aconseguida al camp del Sant Feliueng. Aquest diumenge rep la visita del Manlleu. La novetat en el Terrassa pot ser la del jugador Matamala. El Terrassa Futbol Club rep aquest diumenge el Manlleu amb l'objectiu de sumar la segona victòria consecutiva. És el primer dels 4 partits seguits que els de David Pirri han d'afrontar contra equips de la zona baixa de la classificació. Tot el que no sigui sumar 3 punts faria inútil el triomf al camp del Sant Feliueng, i més quan després de moltes jornades els agarencs podrien tornar a accedir als llocs de play-off. Només 3 punts els separen del Rubí, el quart classificat. El Manlleu, un equip que sempre està cridat a ocupar la zona alta de la taula, està passant per una crisi de joc i de resultats. La derrota el passat diumenge a casa contra el Vilassar portava els osonencs als llocs de descens, però aquest dimecres n'han sortit al guanyar a domicili el Martinenc per 1-2. És el partit que es va aplaçar fa 2 setmanes per l'aturada del futbol català. David Pirri és conscient que el seu equip haurà de portar la iniciativa si vol sumar la victòria. Bueno, un equipo que se va a encerrar atrás y que va a jugar muchísimo al contraataque. Eso me espero, y a esperar su oportunidad a balón parado. Eso es lo que me espero de ellos. Y más, estando con la dinámica que ellos vienen, ¿no?, de resultados, pues no me espero que vengan aquí a por nosotros. Eso no lo creo, vamos. Ahí en su campo le ganamos, hicimos un gran partido a nivel de juego y de resultado. Supongo que vendrán con muchísimas precauciones. No creo que vengan muy, muy alegres aquí al Estadio Olímpico. Per rebre el Manlleu, l'entrenador del Terrassa no pot comptar amb els lesionats Montoro, Maldonado i Sergi Pérez, ni amb els sancionats Juli i Jaime. Per contra, Roger Matamala estarà a disposició del tècnic, ja que té tramitada la fitxa amateur. Podria, doncs, sortir en l'11 titular. Arnau Llopart Carbó serà l'àrbitre encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. I aquest diumenge es reprèn la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. En categoria masculina, l'Atlètic visita el Club de Campo, la Gara rep el Sant Sebastián i el Club Deportiu Terrassa s'enfronta al Júnior. En femenina, l'Atlètic rep el Taburiente, mentre que el Club Egara visita l'últim, la Universitat de Sevilla.
Aquest diumenge es reprèn la Lliga de Divisió d'Honor Masculina i Femenina d'Hoquei Herba després de l'aturada de l'hivern. Uns mesos on s'han disputat les diferents competicions de sala i on les seleccions espanyoles han anat preparant la seva participació a la World League del mes de juny. En categoria masculina, el partit més atractiu serà el que enfrontarà l'Atlètic, segon, al camp del tercer, el Club de Campo. El Club Egara, quart classificat, rep al Pla del Bonaire l'Atlético San Sebastián, un equip que lluita per salvar la categoria. Un triomf dels de Patricio Quinan podria donar un cop de mà al Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritges, últim i sense conèixer encara la victòria, juga a casa contra el Júnior. Dos punts podrien permetre als de Quique Suárez empatar amb l'equip que ara mateix marca la salvació, el Taburiente, que visita el Polo. En categoria femenina, l'únic equip terrassenc que juga a casa és l'Atlètic. Les de Can Sales, a només un punt del descens, tenen un partit complicat contra el Taburiente. Les Canàries, cinquenes, lluiten per ficar-se en llocs de play-off pel títol. Mateix objectiu té el Club Egara, sisè, que podria avançar llocs a la classificació si derrota a domicili el fanalet vermell de la Lliga, la Universitat de Sevilla. Coincidint amb la celebració del Festival de Jazz, torna al Menjàs, amb tapes i plats relacionats amb el món d'aquesta música, amb el jazz. Del 4 al 22 de març, diferents bars i restaurants de Terrassa oferiran menús, plats o tapes relacionats amb el món del jazz. Entre elles, la botifarra Memphis Slim, feta de xocolata negra i un toc de whisky. Terrassa és a punt de donar el tret de sortida al 34è Festival de Jazz de Terrassa. La bona música a tota la ciutat estarà acompanyada, de la mateixa manera que l'any passat, de bon menjar. I és que aquest dijous a la tarda s'ha presentat la segona ruta gastronòmica Menjars 2015. Del 4 al 22 de març, diferents bars i restaurants de Terrassa oferiran menús, plats o tapes relacionats amb el món del jazz. Entre elles, la botifarra Memphis Slim, feta de xocolata negra i un toc de Jack Daniels. Es tracta del plat que va oferir el restaurant La Torreta en la primera edició del certamen ara fa 26 anys. Durant la presentació s'ha destacat que el festival demostra el potencial turístic indiscutible de la ciutat. Des del gremi vam voler fer un tomb i aprofitar també el Festival de Jazz per involucrar sobre la ciutat tot el tema musical i gastronòmic. Hi ha molta més empenta, més col·laboració i això, sens dubte, fa més gran el festival. Una iniciativa que trobàvem a faltar, la gastronomia i els locals de la ciutat havien d'estar al costat d'un festival i fer-lo créixer. Terrassa és una ciutat molt gran i molt rica en iniciatives, en projectes innovadors i en gent amb molta, molta empenta. Oi que sí? I amb ganes d'emprendre, i és capaç de tot, amb l'esforç que suposa combinar al mateix temps tantes ofertes gastronòmiques i totes tan potents. La botifarra Memphis Slim serà el producte oficial i representatiu del festival gràcies al Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i al Gremi de Carnissers i Cansaladers Xarcuters de Terrassa i Comarca. I que vagi de gust. Nosaltres acomiadem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda de divendres, bon cap de setmana.